Aquest és l'aspecte d'uns pocs quilòmetres, molt pocs, però molt llargs, de la carretera més important del país, la Nacional 2. El transport per carretera ha convertit els brucs en asfalt intransitable. La paciència del conductor i la força del cotxe han de reprimir-se davant de la circumstància. Dos viaductes enllaçaran la variant amb el túnel dels Brucs. 4 quilòmetres són a l'estalvi, però en realitat s'estalviaran 45 minuts de caravana. Ja estem al túnel dels Brucs. Li diuen variant dels Brucs, però serà, en realitat, la variant d'una situació caòtica a la rapidesa necessària en una carretera com la Barcelona-Madrid. Les màquines treballen dur i ràpid, però la construcció d'un túnel no és fàcil. S'han de salvar molts inconvenients i a la perforació es troben moltes sorpreses. El subsòl és, sempre, una caixa tancada on no se sap el que es trobarà. Tenemos sobre el plano la sección transversal de la montaña del Bruc, en la cual están dibujadas las dos soluciones de túnel adoptada. La primera solución tenía una longitud de 669 metros y hubo de cambiarla porque la boca al lado Barcelona salía muy cerca de una riera. La solución actual tiene 1111 metros, de los cuales hay excavados la sección completa 700 metros y el resto está excavada la galeria d'avance. L'obra costarà 400 milions de pessetes i estan treballant 200 persones i 70 màquines. El peatge no existirà en aquest túnel dels Brucs. Aquest és el punt exacte on es van trobar els dos equips de perforació del túnel dels Brucs. Aquí tenim amb nosaltres l'enginyer a peu d'obra d'aquesta construcció. Señor López Heredia, ¿cuáles son las particularidades de este túnel de los Brucs? El túnel tiene una longitud de 1111 metros y una anchura de 10 metros. Son 3 carriles, una vía lenta y 2 carriles normales de calzada. La pendiente es el 2,26%. ¿Tiene importancia vital lo de la pendiente? Es natural que tiene una importancia vital debido a la velocidad y también a efectos de contaminación. ¿Qué plazo se prevé para el término de la obra? Ahora mismo, debido a que hemos cambiado la longitud del túnel, pues no podemos prever el plazo que se podrá terminar la obra. Això és Manresa, la capital del Bages. Aquí comença, en realitat, la vertical del túnel del Cadí. Seguint el curs del Llobregat, arribarem a les estribacions del Cadí i el Moixeró, allà on es fa el túnel. Ja som al camí. Per raons industrials, la comarca del Bages i del Berguedà té força trànsit i la carretera, sense tindre gran amplada, és suficient. Quilòmetre a quilòmetre, i tot seguint el curs del Llobregat, ens apropem a la regió muntanyosa. Aquesta cinquantena de quilòmetres ens porten fins a Bagà, des de Manresa fins a Bagà, des de la comarca del Bages fins a la comarca del Berguedà. A Bagà començarà el túnel que tindrà 5.416 metres. La sortida formarà una forma de Y, és dir, un accés cap a Bellver de Cerdanya i un segon accés
cap a Alp, cap a la zona d'hivern d'Alp. A l'accés cap a Bellver de Cerdanya, després Seu d'Urgell i la frontera cap a terra francesa. Seguim a la carretera. Degut a la sinuositat del terreny, són molts els viratges i poques les possibilitats de que el conductor pugui admirar les meravelles que la natura ha dotat a aquest racó català. El Llobregat es retorça per entre les valls, buscant fugir i buscant el mar. Ja arribem a Bagà. Entrem al poble que dins d'unes setmanes es convertirà en centre neuràlgic de la construcció del túnel del Cadí. En Joan Noguera, president de la Mancomunitat Intermunicipal del Berguedà. La comunicació del Berguedà amb la Cerdanya sempre ha sigut una necessitat molt sentida per les dues comarques. Des del punt de vista històric hem de dir que sempre es havia comunicat la Cerdanya amb Berga, fins a principis de segle en què per raons, diguéssim, potser estratègiques o per raons de noves vies de comunicació, doncs van ser aquesta comunicació feta per d'altres indrets. Ara bé, el túnel del Cadí, com és natural, és l'obra principal que es pot fer per millorar, jo crec, a les dues comarques, la comarca de Cerdanya i la comarca del Berguedà. Bagà està a 800 metres sobre el nivell del mar. La sortida del túnel del Cadí estarà a 1.230 metres, 900 milions de pessetes per aquests 400 metres d'alçada. El senyor Vivó, l'alguacil de Bagà, ens explica què és exactament el que s'ha fet fins ara respecte a la construcció del túnel. Pues, segons tenim notícies, només han vingut uns enginyers que han fet uns sondejos geològics junt amb una gent de Bagà, que els han ajudat i res més. El túnel del Cadí, per tot el poble, i no solament per tot el poble, sinó per tota la comarca i crec que tot el curs del Llobregat li representa una gran via de comunicació amb què ha d'alterar la cosa, així com ara tot era la cosa minera, doncs ara en qüestió de turisme es posarà en un nivell molt superior i la qüestió industrial és la que millor farà millorar tot el poble i la comarca en si. Hi ha projectes de desenvolupament industrial? De desenvolupament industrial no n'hi ha gaires. Ara s'ha començat, des que es parla del túnel del Cadí, a adquirir ja terrenys per fer algunes fàbriques i crec que això es portarà endavant i serà la gran riquesa de tota la comarca. A quin preu està actualment el pam de terreny a Bagà? Depèn molt, esclar, a quins llocs, però això va d'unes 10 pessetes a 30 pessetes i ara inclús ja hi ha aspiracions més altes. Exactament quant personal es necessitarà? Pues es compta, segons notícies que tenim, en 500 homes per Bagà i 600 per Alp. Diuen a les prospeccions que sota la serra del Cadí es trobarà aigua, cosa que sempre és aprofitable. La boca de Bagà tindrà 9 metres 50 centímetres. Al darrere de la serra del Cadí quedarà França. A l'actualitat, l'única forma de creuar la serra del Cadí és a través de la collada de Tosses, des de Ribes fins a Puigcerdà. 267 curves, amb un total de 46 quilòmetres, impedeixen una fluïdesa normal i autènticament positiva. Per 75 pessetes, que és el que valdrà el peatge del túnel del Cadí, molt aviat, a 1978, es podrà passar a la Cerdanya sense necessitat de passar per la collada de Tosses. Aquest és el túnel de la Rovira. De fet, és el primer túnel urbà de la ciutat de Barcelona. Anem, a partir d'aquest moment, a conèixer les seves característiques. Aquesta és la galeria oriental, que servirà en un futur. Aquesta que estan veient vostès és la galeria d'accés, la de perforació, que servirà ja com a túnel en un futur immediat, dintre de 2 anys probablement. I aquesta, la tercera, és la galeria oriental. Encara no està perforada, però és immediat el seu acabament. Cada un dels túnels tindrà 1.260 metres de longitud. El començament està previst posar-se en marxa abans de 2 anys. Queden aproximadament, si solucionen els problemes que hi ha amb els veïns, uns 8 mesos de treball tècnic, en aquest túnel de la Rovira. I
de la boca sud passem a la boca nord d'aquest túnel del Turó de la Rovira, el de més secció d'Europa. Aquí empalmarà amb una autopista que conduirà al túnel d'Horta. Ens volen acompanyar a veure aquest túnel del Turó de la Rovira? Cada un dels túnels tindrà una amplada de 10 metres. Els túnels tindran dos carrils, de 3,75 metres cada carril, amb un total de calçada de 8,50 metres. En total s'han empleat més de 100.000 metres cúbics de formigó d'alta resistència. Més gent nova. Ella és Montserrat Carner. Montserrat, d'on ets? Soc de Sabadell. I com se titula la cançó? Un retrat. És una cançó que tu has fet i has composat de lletra i música? Sí, generalment ho faig. Bé, doncs ara ens conta i ens canta com és aquesta cançó amb aquestes imatges que ha vist i que ens mostra en aquest retrat. Heus ací el passeig del Crèdit i allí el 1893 nasqué Joan Miró i tot un món de la pintura. Com una falda de les muntanyes fins al mar s'extén al camp de Tarragona que, vist des del coll de l'illa, produeix una gran sensació. Allí passà Joan Miró part de la seva joventut. Els primers anys d'en Joan Miró succeeixen entre Mont-roig i Barcelona, la ciutat que tant l'ha estimat, i sobretot entre les persones cultes, car la seva popularitat no ha anat mai entre les masses. El poble de Mont-roig és el tema d'una de les primeres teles d'en Miró. D'això ve que en aquells anys se'n digui l'època de Mont-roig. Està pràcticament, avui encara, com quan el pintor Miró el va conèixer quan tenia 18 anys. Per la platja de Mont-roig es passejava el jove Miró inspirant-se en pedres i trossos de fusta que l'aigua del mar havia anat treballant. El mar dels Miró de Mont-roig, avui tan conegut per tots els amants de la pintura. A Barcelona, a la Sala Gaspar, també han volgut recollir l'aire de París i hi ha actualment una exposició dedicada a en Joan Miró. A l'aeroport de Barcelona, des de fa uns anys,
hi ha, com a la UNESCO de París, un gran mural del nostre Joan Miró. Estem a París a través d'una imatge on es veu la torre típica de Torre Eiffel i la primera terme, el Museu d'Art Modern. És tot un contrast que en Joan Miró aquests dies ha superat perquè hi ha hagut també uns dies de projecció electoral molt forta i no obstant, en Joan Miró ha sortit a les primeres pàgines de tots els diaris a motiu de la inauguració de la seva exposició al Palau d'Art Modern, ara, i dies enrere al Gran Palais, que han tingut un èxit extraordinari en presència del ministre Alain Peyrefitte, i jo li volia preguntar a en Joan Miró si és de les vegades que està més content de trobar-se a París. Sí, estic molt content i sobretot de veure això que és un resum de tota la meva obra, fins als moments actuals, fins als moments recentíssims. Perquè és un resum des de l'època del començament, abans de venir la primera època a París? Ah, sí, molt abans de venir a París, quan jo tenia 18 anys, sí. Perquè quin any vas venir exactament a París? Jo vaig venir a París de seguida a l'acabar la guerra del 14. Ja, després de la guerra del 14. Després sí, amb en Pla i amb en Ricard i tota aquesta generació, a l'acabar la guerra del 14. I és veritat que vas anar a trobar en Picasso a l'arribar a París? Sí, és el primer que vaig fer perquè la seva mare em va donar una enciamada per portar-li amb ell. Ah, una enciamada. I vaig anar-lo a veure, sí. I li agradaven molt les enciamades de Picasso? I després vau ser amics tota la vida? Sí, després vam ser amics tota la vida, sí. Perquè ara, de fet, a través d'en Picasso, ets un dels dos únics pintors vivents que tens dos quadres en el Museu del Louvre. Sí, hi ha en Baltís i jo, sí, els dos sols vivents, sí. Un és l'autoretrat. Exacte. I l'altre? L'altre és una ballarina espanyola. Ja. Fet posteriorment després de l'autoretrat. L'autoretrat va ser fet a Barcelona, jo encara no havia vingut mai a París en aquest moment. El moment de l'autoretrat? No. En canvi, la ballarina espanyola sí era feta aquí a París, a la Rue Blomet, al seu retaller de la Rue Blomet. Uns anys després? Sí, uns anys després. Molt bé. Passem ara, doncs, a l'exposició de gravats del Museu d'Art Modern, Anem ja. Perfecte. Estem a l'entrada principal del Museu d'Art Modern, on hi ha la part gràfica de les exposicions, perquè són en plural, d'en Miró a París. I jo li voldria preguntar a en Joan quan va començar a fer justament aquesta obra gràfica. L'obra gràfica em vaig llançar a fer-la amb molta serietat. Va ser començada a Mont-roig. I va ser començada a Mont-roig amb uns papers de rapport, com se'n diu tècnicament. És en Brac que m'havia aconsellat aquí a França de dibuixar un paper rapport, que és molt fàcil amb el paper rapport, és diferent de pedres i tot això, i això ho vaig prendre a Mont-roig. I vaig començar allà. En temps de la Guerra Mundial? Sí, en temps de la Guerra Mundial. Després les vaig prendre a Barcelona, ja amb els papers aquests ja treballats, i a Barcelona, que no tenia cap cèntim, va ser en Joan Prats que va finançar l'estampació. El gran amic Prats, el capeller de la Rambla Catalunya. Sí, i això va ser estampat, recordo que hi havia una impremta al carrer de la Unió, que no deu existir, que era un home molt pintoresc, i les va estampar magníficament bé. Perquè l'època aquesta de Mont-roig, no obstant, en el part pictòrica, queda més abans, la que se'n diu època de Mont-roig, teva. Sí, queda abans, sí. Vaig començar, jo tenia 18 anys. Que és quan es va pintar la masia... La masia va ser feta ja posteriorment, el 21. 21-22. Que és el que es va quedar al Hemingway. Exacte, que es va quedar al Hemingway i que ara té la viuda. I que la viuda es veu que no ha volgut separar-se. No, se'n separa. He estat a casa d'ella a Nova York i eren tot de timbres d'alarma i reixes en una presó. I he tingut por que portant-la a París que passés alguna cosa? Aquesta senyora no ho deixa. No ho deixa. Perquè tu li vas demanar? Jo li vaig demanar i vaig telefonar i no hi havia manera. I això d'aquesta tela, ella després la cedeix al Museu d'Art Contemporani de Nova York en homenatge al seu monitor. En el Hemingway. En el Hemingway. Si no m'equivoco, Joan Miró, això és dels primers cartells que vas fer, no? Sí, això no va ser executat en cartell, va ser una maqueta, un cartell que em van demanar de fer les galeries, la Gaetana, d'en Salvat Papasseit i tots aquells poetes que en aquell moment es feia aquesta revista simultàniament en català i en francès, que es deia L'Instant. I en aquí col·laboraven molts dels grans poetes actuals francesos, havien començat els inèdits aquí. És a dir, que era una edició simultània París-Barcelona. Que era en plena Guerra Mundial, la Primera Guerra Mundial.
I va acabar la Guerra Mundial i llavors jo havia fet ja aquesta maqueta i no es va estampar perquè no hi havia possibilitats econòmiques. És a dir, que va ser la primera idea per fer un cartell. De col·laboració entre poetes francesos... Sí, catalans, sí. I hi ha aquí aquesta palmera que sempre surt, perquè això ja és un record de Mont-roig. Sí, aquesta palmera és simultàniament a l'època en què jo feia la casa del Palmera, i aquesta noia també és en l'època en què feia aquest nu que està al Museu de Düsseldorf, és a dir, que era simultani en tot això. Si acabem de veure el cartell de l'instant la primera cosa que vas fer en terreny gràfic, ara estem davant del darrer, de l'últim de tot, que és el de Barcelona. És la darrera obra gràfica que he fet. Jo vaig fer posant-hi tot el cor perquè és el paper que juga el Barça a casa nostra i que tothom s'estima tant. Perquè em penso que li has portat sort, perquè el Barcelona després d'això ha guanyat el campionat de Lliga. Perquè tu personalment ets aficionat al futbol? Vagament, sí, molt. Soc aficionat, però no d'una manera molt exagerada. M'agrada veure partits de tant en tant. Sí. Perquè aquesta ha estat una fórmula també perquè l'art arribi a la gran massa. Això mateix, perquè l'art arribi a la gran massa. Perquè els socis tindran, doncs, aquests cartells. Sí, es fa una estampació enorme, no sé si crec 100.000 o 150.000, i això permetrà que aquest cartell al Barça el vengui a preus molt baixos i permetrà, naturalment, que estigui a l'alcance de tothom. A l'exposició del Museu d'Art Modern, la més important que amb gravats s'ha fet mai, i que hi ha, doncs, gravats procedents de tot arreu, hi ha una gran plaça dedicada a Barcelona. No solament l'època barcelonesa d'en Miró, sinó la dedicació d'en Miró a poetes i altra gent de la nostra ciutat. Per exemple, Miró, tu vas conèixer molt en Salvat Papasseit. Sí, molt, un gran amic meu, i per això he fet aquests gravats en homenatge a en Salvat Papasseit. I també hi ha en Foix. També hi ha en Foix, que és un home de la meva generació, que jo estimo molt. Hi ha en Brossa. Hi ha en Carné, també. Hi ha en Carné, sí, que ha estat el traductor del Càntic al Sol, de Sant Francesc d'Assís. Sí. I després també hi ha, últimament estic treballant amb l'Espriu. Vull fer aquest homenatge a tots els nostres grans poetes. Perquè es reunien junt també amb en Nogués, no?, a l'època que els vas conèixer. Sí, això a l'època d'en Salvat Papasseit, quan les galeries laietanes llavors es reunien a partir de les 7 de la nit en els sòtans de les galeries laetanes on en Nogués havia fet aquest magnífic fresc. I allà ens reuníem tots. Sí, perquè també hi ha, no obstant, un que no és poeta, però que ho era de la seva vida, la seva bondat era poètica, que és el Prats, el teu amic Prats. Sí, en Joan Prats també estava completament lligat amb tots nosaltres. Un home, un gran amic meu i un gran amic de tots nosaltres. I seguia estretament totes les nostres trajectòries. Naturalment venia també a les laietanes, freqüentava tota aquesta gent. I la seva col·lecció... No, perdó. Sí, la col·lecció d'en Prats, on anirà? Sí, la col·lecció d'en Joan Prats, a la fundació aquesta del SEAC, que s'està acabant a Barcelona, hi ha una sala Joan Prats. Ja. I aleshores, doncs, a Barcelona hi haurà en la fundació un cúmul d'aportacions. Sí, això mateix, hi haurà un cúmul d'aportacions. I per les coses, diguéssim, futures que hagis de fer, hi haurà la Galeria Mac, que s'obrirà també a Barcelona. Sí, hi haurà la Galeria Mac, que s'obre després a Barcelona, i jo també, a mesura que vagi treballant, també aniré fent noves aportacions al SEAC de Barcelona, que en la meva obra estic sempre viva allà. I perquè sempre estàs treballant? Això mateix, sí. Però sobretot que serveixi de porta en totes les generacions joves i que sigui d'una irradiació universal, que no sigui una cosa estrictament local. Ja, que estigui oberta. Això mateix, que estigui oberta... Perquè tu també tens en gran estima els poetes mallorquins. Sí, també els poetes mallorquins, que jo estimo molt, i per això hi ha aquest llibre, el Càntic de la Losa, que veureu per aquí exposat, que és una col·laboració amb els poetes mallorquins. Perquè ara que hem parlat del futur, parlem una mica del passat. Parlem una mica d'en Miró nen, jove, quan va descobrir el Camp de Tarragona. Sí.
Jo vaig anar al Camp de Tarragona, jo vaig estar molt greu malalt a Barcelona perquè vaig tenir una gran depressió amb els lluites familiars que no volien que jo fos pintor i tot això. Això em va donar una gran... Què volien que fossis? Com un comerciant, un botiguer. Bueno, i llavors doncs vas poder superar? Sí, i llavors vaig poder superar-ho. Aquesta depressió em va portar... Aquesta malaltia em va portar una gran depressió i llavors la meva família va veure que no hi havia res més a fer. I com que el meu pare tenia intenció, que era del Camp de Tarragona, de Cornudella, tenia ja intenció de comprar una propietat per allà a Tarragona i va sortir-li aquesta propietat a Mont-roig. I al cap de pocs dies de jo haver-me llevat després d'aquesta malaltia, allà amb un cotxe em van portar a Mont-roig. Jo tenia 18 anys. Perquè jo conec molt bé Mont-roig perquè el meu pare era de Riudoms. Magnífic Riudoms. Que té un camp molt ubèrrim, molt ric. Sí, aquella plaça que teniu, no? I aquelles hortes. Això mateix. Perquè després jo trobo que Mont-roig té molt caràcter. Sí, Mont-roig conserva una gran potencialitat. Hi ha el poble que és molt, molt fort, i després això sobretot hi ha les muntanyes. I les planes també, els pobles. Perquè a l'època de Mont-roig, que el Hemingway està tan incorporat, potser allà no se n'han adonat prou a Mont-roig de la importància que té. Jo crec que no s'ha donat cap importància. No? Perquè, per exemple, no hi ha cap carrer en Mont-roig del teu nom? No, això no té cap interès. Bueno, però és que trobo que per Mont-roig haurien... I com ara que has parlat d'en Hemingway, en Hemingway era molt amic d'ell, ens vam fer molt amics a París, i va venir a passar uns dies a Mont-roig. I recordo exactament, recordo molt bé, la seva dona es passava el dia al jardí dibuixant la torre, la torratge aquesta que tenim. I la finca que va construir posteriorment a l'Havana, que se'n diu la Vigia, és partint d'això. És a dir, la torre que ell té a l'Havana és partint de la torre de Mont-roig. O sigui, més o menys una còpia? Sí, partint d'això. Perquè llavors ja vas decidir fer pintor una vegada a Mont-roig i vas començar a pintar allà. Sí, llavors vaig començar a fons. I a la teva família llavors ja li devia agradar? Sí, clar, no hi havia altre remei. Que t'ha nascut així lots. Però també els devia agradar veure els quadres que pintaves. Els teus pares. Va ser molt dur. Va ser molt dur? Sí. Però vas demostrar que tenies una capacitat. Que no hi havia res a fer. Ja. I llavors va ser relativament aviat que vas anar a París, no obstant. Sí, jo vaig arribar a París a l'acabar la guerra del 14, la guerra mundial del 14. Ja. Amb mitjans econòmics escassos? I tant escassos, escassíssims. Escassíssims. I estic molt content perquè això em va crear bíceps. Esclar, per poder fer front a la vida. Això mateix, per poder afrontar tot l'altre. Doncs ja tornes a ser a París. Jo torno a ser a París. Moltes gràcies, Joan. Moltes gràcies. Ja em direu, m'ho he deixat tot a casa. Escolta, m'ho he deixat tot a casa. Les pintures, tot. Sí, les 4. Sí. M'ho he deixat tot. Sempre passa igual, el dia que allò t'ho deixes tot, m'entens? Com se sent ara? Albert? ¿Dejarás tú hasta el otro chico? ¿Se sent o no se sent? Pues con esto muchas veces en las que hay bastante luz, con esos dos contraluces atrás puedes jugar también. Si no canvies el foc, no. No, home. Com se sent ara? Molt bé, molt bé. I si em moc també? Molt còsmic. Penso que no faries res de deixar un moment d'empolainar-te i fixar-te una miqueta en que allà hi ha un objectiu i que hi ha uns amics que et volen veure i saber de tu. Bé, vostès ja saben, cançons que més estima per a la gent que estima més, que són tots vostès. Guillermina, et volem preguntar, i esclar, preguntem, per què aquest canvi d'imatge? Tu quedaves molt bé quan, i com a copletista, no és una escena del Tenori, però podria ser-ho. M'agrades així, agenollat. Sí? Doncs m'hi quedaré. Sí, queda't una estona, digue'm. Però molt poquet. Sí. Guillermina, aixeca't, que quedes més bé. Sí. Per què tu abans amb la imatge del coplet, amb la imatge del teu tipus de cançons, ara vols canviar d'imatge? No estaves contenta d'aquella?
Home, no és que canviï d'imatge, el que passa és que aquest disc potser s'acosta una mica més a les cançons que jo cantava doncs, fa més anys, no? Però simplement és que els couplets eren més divertits i aquestes potser n'hi ha algunes que són més sèries o més sentimental. Ataqui, vostè, mestre. Començo ja? Ah, taqui. No, home, no, el begollit, el begollit. Em va mirar, jo em vaig girar, riga i mira, jo em vaig torbar i ell va i em diu d'un to galant. Potser el fum del tabac la pot molestar, em permet, vol fumar, així es distraurà. Vol llegir, tinc aquí diaris a destí, vol parlar, viatjant, el temps es fa llarg. Ens vam trobar en un vagó, un llarg vagó, un vagó llit de nit. El Port Beaupris, Limoges, Orleans, que va de nit ràpidament cap a París. Vam riure molt amb els sotrats del llarg vagó, els sotrats llargs del llarg vagó de nit. I ell em va dir a cau d'orella: dic amb tu, nou fuster, i jo et diré igual, perquè fer servir els noms, digue'm estimat. Em pots dir, amor meu, si no ens coneixem, dir vostè, dir de tu, què hi fa per una nit. Al vagó, llit, al llarg vagó, a mitjanit, ens estimem bellament, follament. Al Port Beaupris, Limoges, Orleans, tota la nit correm volant cap a París. Ens estimem amb els sotrats del llarg vagó, els sotrats llargs del llarg vagó de nit. I jo li dic a cau d'orella: set de tu, set per tu, estar junts tu i jo. No ens coneixíem gens i ara som tots dos. Saps què vull, que no acabi mai d'estar amb tu, amb vostè, lligat al teu braç. L'endemà em diu adéu amb un somrís bonic, adéu, baixo abans de París. El Port Beaupris, Limoges, Orleans, del vagó llarg, vagó de nit, ens ha apartat, se m'han portat cap al sol clar per sempre més. Ben lluny, cap a París. També és notícia que has tornat a registrar o a fer una altra versió d'aquest disc del Barça. És perquè ets barcelonista, perquè ets guillermotista o perquè ets oportunista? No, I aquest disc et tornarà a donar molts diners? Jo crec que per les tres coses, saps? El fet és que fa 3 anys que estic cantant la cançó del Barça, doncs em sembla molt absurd que no aprofités el moment aquest en què acaben de guanyar la Lliga i no la tornés a gravar. Per tant, doncs sí, oportunista, però al fi i al cap, doncs, barcelonista. Els diumenges a la tarda ja me'ls passo en el Nou Camp, on hi juga el Barcelona, que és del món l'equip més gran. I de goig mon cor s'omplena veient el xicot jugar, tan espàrmens i tan nobles, marcant gols a cada pas. Els contraris del meu club s'hi estan badant les pilotes com qui res van col·locant. Jo soc barcelonista, m'encanta en Sadurní, en Torres i en Juan Carlos, Campbell, en Potosí, Rife, Costas, Gallego, De la Cruz i Marcial, Sotil, Martí, Asensi, Cruyff i Reixac. Rife, Costas, Gallego, De la Cruz i Marcial, Sotil, Mora i Asensi, Cruyff i Reixac. La vigència d'aquesta comèdia que estic fent de Claude Meunier, autor francès, traduït ara amb una nova versió d'Alberto Closas i que s'està representant en aquest moment precís
al Teatre Calderón de Barcelona i que potser quan això surti a l'aire estigui ja fent per Catalunya, perquè és una cosa que tenia ganes de fer fa temps i jo no ho he fet mai amb la meva companyia, la puc contestar de seguida. Aquesta comèdia és una comèdia que a París s'ha representat moltes vegades. El teatre de boulevard, teatre d'evasió, teatre digestiu, conscient que estic fent això, és un teatre que es fa pel món contínuament. Aleshores es pot fer efectivament un altre tipus de teatre. Jo penso que per fer un altre tipus de teatre hauríem d'estar subvencionats, jo i totes les companyies en general, o aleshores que el teatre a Espanya tingués una protecció com té a altres països, per exemple, una sèrie d'impostos que no hauria de tenir el teatre. Aleshores, fer teatre d'evasió no ho trobo dolent, és un exercici molt bo per a un actor, tots els actors del món ho fan, i jo ara faig això i demà faré una altra cosa, suposo. Així és que estic encantat de fer aquesta comèdia i que la gent es diverteixi amb ella. L'atletisme a Barcelona té molts i grans problemes. Intentem conèixer alguns. Intentem buscar alguna solució. Què passa a l'atletisme? Hi ha pistes? No n'hi ha. Hi ha instal·lacions? No n'hi ha. Nosaltres ens trobem a les pistes de Joan Serrahima, les últimes construïdes i pràcticament les úniques amb les que els atletes que no estan en un gran club poden practicar el seu esport. Uns quants atletes ens donen ara la seva provada opinió. Teniu prou instal·lacions per entrenar amb comoditat? Per una ciutat de 2 milions i alguna d'habitants, jo crec que hi ha molt poques instal·lacions. Doncs la gent de cert nivell no en tenim gaires, però la gent que comença o no té tant a nivell com nosaltres en té bastantes. Nosaltres més o menys tenim bastantes facilitats per entrenar. Ara, els que comencen no en tenen cap. No tenim prou instal·lacions a la ciutat de Barcelona encara i només hi ha una que està oberta al públic. Indiscutiblement tenim facilitats per entrenar els atletes que estem dintre l'atletisme. Ara bé, no hi ha prou instal·lacions esportives a Espanya. Senyor Garrell, vostè creu que els atletes de la Federació Catalana tenen prou facilitats per entrenar amb comoditat? Facilitats sí que en tenen, amb comoditat, dintre del possible, tota la comoditat que tenim amb les poques pistes que tenim. Què falta? Doncs mira, la veritat, aquí a Barcelona només disposem que puguem treballar amb ella tota la gent d'unes pistes, que són les d'aquí de Serrahima. Les de més són per, si vols, d'alta èlite i poques que són. Falten més afició, més instal·lacions i més ganes de fer les coses. La culpa jo crec que la té la consciència esportiva del país. Aquí ens creiem que fer deport és tenir un equip de futbol i un camp i que l'equip jugui en una divisió nacional. Amb això ja estem contents. Aquest és el problema principal. Crec que falta una mica de consciència deportiva al país, sobretot respecte a l'atletisme, que és el deport bàsic. Falta promocionar l'atletisme com es tindria que evolucionar, com a esport base. Què creu que hi falta? Que hi falta? En quin sentit que hi falta? En quant a instal·lacions, en quant a mentalitat? Falten instal·lacions, això no hi ha dubte. Hi ha instal·lacions a Barcelona ciutat, sobretot. N'hi ha molt poques per practicar l'atletisme. Hi ha aquest estadi, el Serrahima, hi ha el Montjuïc, i de fet que tinguem la federació, després hi ha universitària, com tothom sap, amb Tartan, el que vol dir que per una ciutat com Barcelona és molt poca cosa. Qui creus que té la culpa? Doncs la culpa d'una cosa que així en té la ciutat, i el que representa la ciutat és l'Ajuntament. Primer, la gent que està dalt als càrrecs aquests, doncs que potser no ha fet ni deport i estan en aquests càrrecs i no saben de què va. Després també en tenim bastant, tothom, perquè no ens en preocupem gaire, només ens en preocupem quan hi ha una olimpiada o alguna cosa així. Jo crec que la culpa és de l'Ajuntament de Barcelona. Jo particularment entreno a l'estadi de Montjuïc i les condicions en les que entrenem diàriament són pèssimes. L'estadi depèn de l'Ajuntament, per això crec que la culpa és seva. Crec que no falten instal·lacions i, per tant, el que tindria que posar les instal·lacions és l'Ajuntament i la culpa és seva. Qui creu vostè que té la culpa d'aquesta manca d'instal·lacions? La culpa, doncs és molt difícil de dir qui té la culpa, ja que això és una cosa que no se soluciona ni en un dia ni en dos, sinó que ve d'anys, jo crec. Avui dia a Barcelona trobar un terreny per posar unes instal·lacions per atletisme és
tan impossible, jo diria que és impossible en aquest moment. Per tant, jo crec que podria haver sigut una falta de previsió de fa anys, no d'ara. Constantí Miranda és el conservador de les pistes Serrahima. Constantí, aquestes pistes han tingut una gran quantitat de crítiques. Són certes? En absolut. No existeix res de tot el que s'ha dit. Tot el que s'ha vertit, totes les mentides que s'han vertit, i dic mentides perquè és així mateix, no existeix. S'han dit que aquí ha sigut un vertedero d'escombraries. Mentida. A l'estadi, per supost, li falten detalls, però els arquitectes, la ponència d'esports, tothom es desviu, tals com poder ampliar uns vestuaris, tals com poder replantar la jardineria aquí, en fi, no, tot el que està dintre de les necessitats de l'estadi. Tothom es desviu per ell. Està satisfet vostè de lo que ha fet o de lo que pensa fer amb el poc temps que està al front de la Federació Catalana? El que he fet, no n'estic satisfet perquè es pot dir que fa 3 mesos i no he fet res. El que penso fer, li diré d'aquí un any si ens tornem a veure. Són molts grans els projectes que té en ment? Projectes, com tots els nous presidents tenim projectes, m'imagino, ja per això entrem. Dels projectes a la realitat falta un temps, de projectes en tinc, el que en aquest moment no us hi diré. Els diners pot ser la nota més important, la manca de diners, perquè l'atletisme pugui tenir una explosió molt més important que ha tingut fins ara? Fins a cert punt els diners són importants. Ara, per l'atletisme al nostre país, jo crec que també és la mentalitat nostra, no en general. O sigui, és un esport molt individual, molt sacrificat i realment costa que la gent practiqui atletisme. Bé, l'atletisme té problemes. L'atletisme intenta solucionar aquests problemes. Problemes econòmics, problemes de mentalitat, problemes de sociologia, problemes de la manera de ser, molts problemes, grans problemes. Solucions a curt plaç, poques. A llarg plaç, potser moltes. Una de les panoràmiques més conegudes de Barcelona. Un amuntegament d'edificis. Poden veure unes edificacions molt per damunt de la resta de les cases. Destaquen perquè són de més de 10 plantes i fins i tot de més de 20 pisos. Aquest és un dels anomenats edificis singulars. Té 29 plantes i la seva construcció és recent. Aquests autèntics monstres de ferro, de formigó i de vidre proliferen a moltes ciutats de Catalunya i Balears, fins i tot en poblets de la costa. I a tot el món, naturalment. En lloc de monstres, perquè aquesta expressió podria semblar despectiva, podem anomenar-les catedrals del segle XX, com diu el professor Miravilles. Arran de l'espaordidor incendi d'un edifici singular a Sao Paulo, on van poder veure diverses persones com es llançaven a l'espai, fugint de les flames, ens hem preguntat si aquell fet podia repetir-se a Barcelona, per exemple. Quina seguretat contra incendis tenen aquests edificis elevats? Cal tenir present que les escales dels bombers arriben només a una alçària de 30 metres, és a dir, uns 10 pisos com a màxim. Gairebé tots els edificis singulars, gairebé tots, però no tots, tenen l'anomenada escala americana, és a dir, una escala incombustible de socors que està situada en un lloc de l'edifici aïllada del perill de les flames, com aquestes que veiem en imatge. Evidentment, la construcció d'unes escales d'aquest tipus és cara, i hom pot presumir que si no hi ha una llei que hi obligui, més d'un constructor ha pensat o pot pensar en estalviar-se diners. En un edifici de 12 pisos, per exemple, com aconseguirien els bombers salvar els veïns dels pisos més alts si les escales de què disposen no hi arriben? I jo em pregunto, i potser vostès també, si hi ha alguna llei que obligui els constructors d'aquests edificis singulars a construir escales d'emergència en aquests edificis. Aquesta pregunta la fem amb un arquitecte. Pues sí, hi ha una ordenança de l'any 64 que estableix que s'han de col·locar sortides d'emergència als edificis singulars. Exactament diu el següent. Los edificios singulares han de tener una escalera de emergencia abierta lateralmente al exterior del edificio, de anchura mínima de 70 centímetros, construida con material incombustible y provista de las correspondientes barandillas.
És una llei del dia 21 de desembre del 64. És a dir, que els edificis, més o menys singulars, construïts abans del 64, no tenen cap obligació de tindre escales d'emergència? No, abans d'aquesta fetge no. És a dir, si tenen la iniciativa privada ells de construir-les, és evident que és bo per l'edifici fer-ho. Ara bé, com a obligació, abans no existia ordenança, per tant no tenen cap obligació de fer-ho. Vostè com a arquitecte recomana o creu que és necessari totalment que els edificis de certa alçada tinguin, doncs, escales d'emergència? Sí, és evident que sí, seria molt bo. L'Institut Municipal de la Vivenda no té lleis relatives als edificis singulars, però sí als municipis. Els hem mostrat edificis que compleixen amb les seguretats desitjables. No obstant, n'hi ha molts que no. Els de construcció anterior a les ordenances municipals, els que sense ésser edificis singulars ofereixen els mateixos perills. A la Costa Brava, concretament a Palamós, hi ha edificis de 25 plantes sense escales d'emergència. Sembla ser que no hi ha sincronització entre el que els arquitectes volen i el que els ajuntaments autoritzen i el que els bombers necessiten. El trist succés de São Paulo ens ha de servir per augmentar les precaucions. Ens trobem en un vell i històric marc, el marc del Reial Monestir de Pedralbes. És bonic, això? Sí, molt. T'agrada? Interessant, molt. És bonic? Sí, sí. Bé, com que sou estudiants, m'imagino que d'història estareu molt bé. Tu saps qui va fer construir aquest Reial Monestir? Sí, la reina Elisenda de Montcada. Molt bé, esteu molt bé d'història. I de cançons, com esteu? De cançons també bastant bé. Són Cactus 5, que canten una cançó espiritual negra i es titula? No ho sap ningú. Aquest home és un gran aficionat a la caça. Viatjant pel món, perquè ell és conegut arreu del món, aprofita les sessions científiques per apropar-se a algun dels llocs de la Terra on s'hi poden trobar trofeus d'aquestes mides. Com a esportista ha tirat el plat i el colom, ha guanyat més de 200 proves i ha estat més d'un cop campió d'Espanya en aquestes especialitats. Sí, de tots estic content, però del millor, del que més valor té com a trofeu, aquest precisament no està aquí. És un mascle extraordinari de capra hispànica que vaig caçar a les muntanyes de Tortosa i que és un rècord nacional, un rècord absolut. I no està aquí perquè el Ministeri d'Agricultura se l'han portat. Jo crec que és degut a que ha despertat la natural enveja entre els meus amics caçadors. Això és natural entre els caçadors, ja que aquest animal havia sigut perseguit per moltes personalitats d'Espanya, gent molt important d'Espanya i de fora, i això ha sigut la causa, crec jo, que el Ministeri el retengui de moment, però jo espero que s'homologui aviat, es faci justícia i es tornin aquí, que és on deu d'estar. Malgrat tot això, aquest és el veritable món del professor Josep Maria Gil Vernet. Aquí ha guanyat, entre altres coses, el Premi Nacional de Cirurgia. Aquí va fer el primer trasplantament de ronyó a Espanya. Doctor, quin és el percentatge d'èxit quan el malalt rep el ronyó d'un parent? Quan aquest malalt té diversos germans, és quasi bé segur que entre un d'ells trobarà un d'idèntic. Aleshores, el percentatge d'èxits és d'un 95%. El fet que una persona visqui amb un ronyó d'un altre vol dir que forçosament la seva vida ha de ser més curta o ja no, amb els coneixements actuals? No, de moment portem 10 anys i aquest ronyó funciona perfectament i no hi ha raó perquè no pugui viure, no pugui continuar funcionant durant 20 o 30 o 40 anys més. I pot menjar i beure el que ell vulgui? Aquests malalts no tenen cap restricció de cap mena, poden beure, menjar tot el que vulguin i poden fer una vida de treball absolutament normal. Aquest quiròfan, una zona completament estèril, per això ens hem vestit així, és l'escenari dels trasplants de ronyó del professor Gil Vernet. Precisament ara, fa 10 anys que el professor Gil Vernet va fer el primer trasplant de ronyó. Aquest quiròfan té una característica particular, i és que té dues taules. Aquella on es situa la persona que dona el ronyó i aquesta altra. Aquí està el malalt, la persona que rep el ronyó.
El senyor Mario Ivani és un sacerdot de Gènova que ha vingut expressament a Barcelona. Ell serà el protagonista del 82 trasplant del doctor Gil Vernet. Come si va? Bien, incontro bien, personale, médico e infermieri, tutti. ¿Usted conocía al doctor Gil Vernet ya en Italia? No, ho conosciuto attraverso il professor Sacco, il professor Durán e il dottor Calcagno dell'equipo dell'urologia dell'ospedale di Galliera di Genova. Falta tan solo 24 horas para que usted reciba un riñón de su hermana. ¿Cuál es su estado de ánimo ahora? Ma tranquillo perché il professor Gil Vernet offre all'ammalato questa tranquillità. La sua personalità è forte, stupenda e dà all'ammalato questa tranquillità. Ecco. La senyoreta Ivani demà donarà un dels seus ronyons en el seu germà. Pensamos que usted está muy contenta al poder ofrecer uno de sus riñones a su hermano. Sì, sono molto contenta. Si usted no le daba el riñón, su hermano moría. Sì, infatti se io non davo il riñone, forse sarebbe già morto mio fratello, se non c'era in corso tutte le analisi che i professori hanno fatto. Quan Gil Vernet va fer el primer trasplantament, en el món no se n'havien fet ni 25. Era una època totalment experimental. Avui, més de 18.000 persones han passat per l'experiència de viure amb un ronyó d'un altre. Gil Vernet utilitza una tècnica quirúrgica pròpia, més complexa que la comú, però molt més perfecta. Solament les mans d'altres 2 cirurgians són capaces d'imitar-la. Veiem els que han estat per nosaltres, els profans, els moments més interessants d'un no entrat a la sala d'operacions. Per cert que aquesta sala és la més ben equipada del món. Disposa de circuit tancat de televisió en color per l'ensenyament dels alumnes. Tota vegada que a ell no li plau comentar-ho, direm que aquest equipament tècnic i humà Gil Vernet l'ha aconseguit renunciant al seu sou com a professor i cap de servei de l'hospital. L'Hospital Clínic és un centre benèfic, per tant les operacions pels trasplantats han estat sempre gratuïtes. Arriba un dels instants decisius. El cirurgià treu el ronyó del cos del donant i l'òrgan resta uns minuts en aquest recipient mentre es posa a punt la persona que l'ha de rebre. Gràcies a l'aparell que veiem al costat del vas, un teletermòmetre, el ronyó es manté en una temperatura constant de 4 graus. L'òrgan rep constantment diferents solucions que ajuden a la conservació dels teixits. Podria estar aquí prop de 20 hores. Quan el cos del receptor ja es troba en condicions, el ronyó, aquest òrgan vital i imprescindible, es trasllada amb tots els aparells que el mantenen en estat òptim d'una taula d'operacions a l'altra i el cirurgià el col·loca a la persona que l'està esperant per poder viure. Professor Gil Vernet, com ha anat? Molt bé. Perfectament, com de costum. Gràcies, ha anat bé. El cas era una mica difícil. Una mica difícil per què? No hem d'oblidar que venia de fora i el que ens envien aquí acostumen a ser casos difícils. Però, en fi, gràcies a Déu ha anat tot molt bé. Vostè està suant, està cansat. Home, una mica, però... 4 hores i mitja ha estat dins del quiròfan. En realitat no és l'esforç físic. L'equip està molt ben compenetrat i normalment un trasplant de viu es fa amb 3 hores i mitja. El cas d'avui era diferent. No és problema de cansans físic, és el problema de la tensió nerviosa. Recordem que estem traient un ronyó amb una persona que està sana. Aleshores, esclar, si l'única agressió que es pot acceptar a l'home és l'agressió quirúrgica, aquí hi haurien dubtes. I 15 dies després, els 2 germans, dels que hem seguit amb imatges alguns dels moments de la seva estada a la sala d'operacions com a protagonistes d'un trasplantament, ja poden canviar impressions amb el cirurgià. Dies després se n'aniran d'Espanya. Ella amb un ronyó menys, però íntimament joiosa perquè sap que amb aquest tros del seu cos viu el seu germà. Doctor Gil Vernet, hem estat testimonis d'un èxit ben evident d'una trasplantació de ronyó. Ara bé, quan un malalt necessita un ronyó i no té un parent que li pugui oferir aquest ronyó, què és el que passa? Aleshores hi ha que recórrer
el ronyó d'un mort. I aquí comença la gran tragèdia d'aquests 5 o 6.000 malalts que moren anualment a Espanya, a part dels 200 infants que també moren per les mateixes causes. No disposem ni d'un sol ronyó per oferir-los. Tragèdia per què? Què és el que passa? Tragèdia perquè no es poden trasplantar i aquesta gent es mor. Què és el que falta? El que falta és un pla nacional com tenen altres països. Un pla nacional que varen proposar ja fa uns anys, però que va fracassar, o no s'ha portat a cap, degut al rabiós individualisme espanyol. Bé, això des d'un cert punt de vista és comprensible, tenint en compte aquesta és la idiosincràsia nostra, però no és admissible, és inaudit, que no tingui èxit o no es pugui fer amb un pla regional, ni tan sols municipal. No funciona, ens diu doctor Gil Vernet, ni tan sols a nivell municipal. És a dir, els altres centres hospitalaris de la ciutat no li ofereixen orgues per les transplantacions? Desgraciadament així és. Nosaltres ja fa anys que hem establert contacte amb els directors dels hospitals, amb els metges, els equips que assisteixen als accidentats. Els hem exposat les necessitats, la manera d'organitzar-se, molt simple. I tot i així els anys passen i, salvo unes esporàdiques col·laboracions, no hem tingut ni un sol ronyó. Ni un sol ronyó? Ni un sol ronyó. Això dona l'impressió que tant se'ls hi en fot. És curiós com aquests hospitals que estan demanant a diari l'ajuda i la col·laboració del ciutadà a través de qüestacions i banderetes i tòmboles i donatius d'eixes, quan aquest mateix ciutadà demana per ell o pel seu fill un ronyó per salvar-li la vida, aquests hospitals es neguen. Això és trist, però és absolutament cert. Bé, no hi ha col·laboració vers els altres hospitals. Problemes legals n'hi ha? Problemes legals no hi són. No hi ha una llei concreta, específica, que reguli la cessió d'òrgans, però tampoc hi ha res que s'hi oposi. És a dir, els jutges veuen molt favorablement, interpreten molt bé aquesta necessitat de cessió d'òrgans. Doctor Gil Vernet, i per part dels parents hi ha consentiment? Això ha anat canviant favorablement. És a dir, recordo al començament, els 2 primers anys, fa d'això 8 anys, però l'enquesta que vam fer, els resultats van ser que solament un 25% de les famílies consentien que traguéssim els ronyons dels seus morts. Per això ha canviat, i he dit, perquè fa 2 anys es va fer una enquesta pública i aleshores ja eren 80 i pico % la gent que donava i veia, acollia favorablement aquesta cessió d'òrgans. Doctor, què és l'Eurotransplant? Bé, l'Eurotransplant és una organització internacional, científica, de tipus altruista, que té per fi l'intercanvi internacional d'òrgans. Està situada a Leiden, Holanda, i d'allà hi ha una computadora. Aquesta computadora té memoritzat totes les fitxes de tots els malalts que esperen un ronyó. És a dir, cada un d'ells té el seu carnet d'identitat tisular. De manera que allí n'hi ha uns 12 o uns 14.000 arxivats. De manera que quan hi ha un ronyó, per exemple, a Ginebra, un ronyó d'un accidentat, aleshores allà fan les proves de laboratori per saber a quin grup correspon, i immediatament per tèlex es comuniquen amb el centre de l'Eurotransplant, donen les característiques i la màquina, aquesta computadora, en 2 minuts dona el nom del malalt, del millor receptor i on està aquest malalt. Tinc notícia, doctor, que Espanya ha estat convidada a ingressar en l'Eurotransplant. Sí, ho ha sigut reiteradament. Ens han ofert entrar-hi, però jo vaig reunir-me amb l'equip, vam estudiar-ho detingudament, vam arribar a la conclusió que per al moment no podíem entrar. Els vaig dir que no podíem entrar perquè no podíem complir amb els deures, no podíem enviar-los ni un sol ronyó. Doctor, i quina solució plantejaria per tal que Espanya pugui ingressar en l'Eurotransplant? Miri, la solució està en que els centres hospitalaris s'organitzin i es coordinin entre ells, en que l'estament metge i el públic en general prengui consciència i es doni compte de l'obligació moral que té de donar-nos òrgans per poder assistir, per poder salvar a tota aquesta gent. De passo, a més, demostrarem al món que quan menys des del pla humà
som un poble desenvolupat. Els estudis del doctor Gil Vernet segueixen dia a dia per poder anar més enllà. Fa 2 anys, per primera vegada en la història de la medicina, va treure el ronyó del cos d'un malalt, el va curar i el va tornar a implantar amb èxit. Aquesta especialitat, la de la cirurgia extracorpòria, ofereix insospitades possibilitats. Segons ell, presenta fins i tot una nova filosofia per la ment del cirurgià.